Cananó exposa a Vilafranca fins al proper 2 d'octubre amb el seu nou treball on reflexiona sobre el concepte de la vida i també de la mort partint dels elements de la natura. De fet, l'artista de Sant Martí Sarroca vol explicar el camí de la mort per arribar fins la vida a través de la vinya. L'exposició parla del camí de la mort per arribar a la vida. Per explicar això, que sembla una cosa absurda, he triat el Penedès, la nostra terra, la vinya, el xarel·lo, que en tenim un aquí, el vi, que en tenim una copa. Per aquest motiu, el penedesenc ha basat l'exposició Cercles Vitals en l'evolució vital de les vinyes. La vinya té una època que sembla que és morta, no donaria res per ella, i de sobte, quan la poden, torna a brotar i ressorgeix la vida. He aprofitat això per explicar que a nosaltres sovint ens passa que ens trobem amb un problema i ens sembla que el món se'ns ha acabat, que mai més podrem tornar a ressorgir. I de sobte salta la xispa i som més forts, millors que abans. La inauguració de l'exposició a l'espai del Fòrum Verger Balaguer va comptar amb la col·laboració de l'estudi de disseny Ajuaré Studio i també amb la música en directe a càrrec de Marc Cowling, Parés Baltà, La Granja Foods i també Industrial Romo.